Spanish Olympic skier Joaquim Sálárich said that he will try his best at the Beijing Olympic Winter Games, and he is confident in the pandemic prevention measures that China has taken. Està clar que l'ambició és molt alta i ara, amb el nivell que hem demostrat últimament, tenim de pensar que podem estar a davant, entre els 15 primers. Però ja et dic, jo, mentre sigui capaç de donar el meu 100% les dues mànigues, m'aniré de Xina amb un bon sabor de boca. Already a veteran of international competitions, Sálárich has competed in Asia before. But this will be his first trip to China. I per tant tinc molta curiositat a veure com hauran organitzat, totes les infraestructures que hauran muntat, perquè per al que he vist crec que han fet unes coses espectaculars, per això tenim moltes ganes d'anar-hi i de viure aquesta experiència. The skier says it is unfortunate that the games have coincided with the pandemic, but he adds that he is confident the organizers will ensure the safety of the athletes. Jo crec que per les mesures que estan prenent i per tots els protocols que tenim de fer per arribar allà, crec que serà molt segur. Crec que serà un dels llocs més segurs al món ara mateix